Així és, una festa que organitza el mateix Jardí Botànic per donar-se a conèixer i que en aquest cas ha volgut dedicar els bolets coincidint amb el 40è aniversari de la Societat Catalana de Micologia. Fins aquí s'estan acostant centenars de famílies, l'entrada és gratis i aquí poden aprendre més sobre els bolets. Moltes activitats per nens, però també pels pares i pels avis, és a dir, pels adults, com per exemple aquesta xerrada. N'hi ha moltes altres en què els micòlegs, els biòlegs i els experts resolen tots els dubtes sobre els bolets i també ajuda aquesta festa a conèixer bolets no tan coneguts, de totes les formes i colors. Tot i això diuen que no es tracta d'una bona temporada, o havia de ser l'inici per aquelles pluges que hi va haver, però precisament la calor està fent que no sigui una bona temporada. El que sí és aquesta festa és una bona oportunitat per distingir entre els bolets que són tòxics i els bons. Fins a l'últim detall, aquí es pot veure tot dels bolets. Amb això aprenen, no? Doncs aquí tenim el dibuix del que és un bolet i acaben veient les espores. És perquè els nens aprenguin coses sobre el món dels bolets, perquè com que aquí tenim molta tradició de bolets, doncs que aprenguin coses per quan anem al bosc no tenir problemes. Aquí hi ha bolets de totes les formes i colors, tot i que encara se'n troben a faltar. Aquesta en principi semblava ser que tenia que ser una molt bona temporada perquè al principi va ploure molt, però després de les pluges va ventar molt, va estar fent molta calor i la temporada no és el que en principi s'esperava que fos. Molts boletaires passen per aquí. Per saber qui són els bons i tot això, i els dolents. Aquest bolet produeix efectes psicotròpics. Fins i tot es pot veure aquí com les mosques que se senten atretes i venen a xuclar, després es moren. Per això a vegades també se'n diu el bolet matamosques. El primer que hem de saber és com agafar-los. Si agafem uns rovellons o un bolet que estem segurs del que és i que coneixem amb seguretat, podem tallar-lo, però si no, recomanem arrencar-lo per tal de poder identificar-lo bé. Després cal actuar amb els 5 sentits. Aquest és desagradable, té una olor tan forta que aquest no el podries menjar. Fa olor de gas ciutat. Llavors aquest, quan el trobes, només has de fer que trencar-lo una mica i olorar-lo, ja dius, fora, i aquest no l'agafo. I si no s'està segur de si un bolet és tòxic o no, la norma sempre és no agafar-lo.